Després hem tingut aquest cap de cartell tan de luxe com el Circo Ronaldo, que crec que ha sigut una mica una plorera per molta gent, perquè ha emocionat moltíssim. És un espectacle molt emotiu, és un espectacle molt humà. Crec que hem tingut un nivell de programació amb un alt grau d'humanitat. I crec que per aquí va el circ ara mateix. Crec que s'està acostant a la conflictiva i a l'emotivitat actual, a les dramatúrgies contemporànies, a parlar de sentiments, emocions i gairebé de fer-ho tot molt més proper, sobretot, no? Creiem que és una necessitat per dues bandes. Primer, necessitem créixer les companyies que puguin portar projectes més grans, i també la necessitat de les programacions de mitjà format que no tenen companyies del país que tinguin aquest format. Sempre, normalment, programem companyies internacionals en aquests tipus d'espectacles, i creiem que tenim que alentar a poder produir-les al país, i estem en aquest camí. D'aquí poc començarem a treballar per l'any que ve, perquè en principi és una feina molt lenta i de cosir moltes col·laboracions entre entitats i administracions i companyies. I això és una conversa que se va forjant molt a poc perquè sigui realment sòlida i que sigui ben portada. I cada any ens trobem que en espais oberts estem amb moltíssim públic. Per això estem intentant promoure, i cada vegada aquest any, concretament Llibertat i Casa Rull, han sigut aforaments limitats, perquè creiem en una bona situació de públic. Igual, a poc tenim que anar fent més gran aquest aforament limitat. Aquest any 700 localitats n'hi havia a la plaça Llibertat. I jo crec que si faríem 1.500 quedaria gent a fora encara, perquè les cues que hem vist i la gent que ha quedat fora ha sigut molta. Aquest retorn, aquest gran bullici, aquesta sensació que es pot palpar, ens fa veure clarament que anem per bon camí. És una bona inversió de ciutat, perquè ens suposa un impacte econòmic important, un impacte econòmic evident, i una projecció al territori i al país que ens reforça. Tot i així, tampoc no ens volem quedar aquí només amb la inversió econòmica, que evidentment és molt important, perquè voldria reivindicar que invertir en cultura sempre, sempre és una bona idea.